Doncs sí, Ramon, hi ha moltes persones segurament que estan esperant a veure quan els Reis els porten aquesta boira que marxi. Haurem d'esperar encara uns quants dies, potser mitjans de setmana, ara en parlem. Però estem en una situació d'anticicló d'hivern, que vol dir que fa sol a la major part de Catalunya, però al mateix temps a les comarques de Ponent, a la Catalunya Central, hi ha aquesta reducció de la visibilitat que marca també l'evolució de les temperatures. A la ciutat de Lleida porten 12 dies sense veure el sol. I això, aquesta és l'evolució de la temperatura diurna a la ciutat de Lleida. Per Nadal, les màximes estaven per sobre dels 10-12 graus en molts casos i les mínimes per sota del 0. Doncs mirin, un cop ha aparegut la boira, queda així molt estable amb temperatures que difícilment passen dels 3, 4, 5 graus i les mínimes estan allò al voltant del 0, 1, 2 graus sota 0. Però justament aquestes temperatures tan baixes fan que la boira, que està carregada d'humitat amb temperatures per sota dels 0 graus, acabi dipositant-se en forma de gel, en forma de cristallet de gel sobre la superfície, sobre els arbres, sobre les fulles, i això doncs accentua aquesta sensació de blancor que n'hi diuen a Cervera quan parlen d'aquesta boira gebradora. Quan canvia això? Doncs entre dijous i divendres, que se'n va la boira, perquè el mes de gener, mirin els mapes d'anomalia del mes de gener, marquen que hi haurà un final de gener de temperatures per sobre de la temperatura mitjana. Fins i tot podien estar 3-4 graus per sobre a la zona de Rússia i al nord d'Europa. I pel que fa a precipitacions, doncs ambient molt sec, el que esperem els propers dies. Per tant, sembla, a veure si tenim sort, que les boires aniran a menys a partir de finals d'aquesta setmana. CaixaBank t'ofereix els esports.